Club Bàsquet Valls Televisió, els equips del Club Bàsquet Valls en directe. En temps de crisi toca renovar-se. Són temps de partits amb aforament reduït i a porta tancada. Però no ens rendim, no volem deixar la nostra afició sense bàsquet. Per això hem creat Club Bàsquet Valls Televisió. Gaudeix dels nostres equips a la teva televisió, tablet, mòbil o ordinador. I mentre no ens puguem retrobar al Joan Avallart, et volem portar el bàsquet a casa teva. Segueix-nos, subscriu-te. Vine a Club Bàsquet Valls Televisió, els equips del Club Bàsquet Valls en directe.